Bon dia, bona tarda, bona nit, independentment de l'hora que estigueu veient aquest vídeo, us desitjo un molt bon dia i un millor dia. En el vídeo d'avui ja tenia deixat molt aplaçat el tema de les notícies streaming en català. No veia molt de Sarau i he estat esperant escrivir que ara sí que hi ha Sarau com informació per informar-me i llavors és el que us diré ara, no? La informació que he trobat, la més rellevant per mi és la de l'State of Play de PlayStation del dijous 23 de febrer, on 3 canals van realitzar l'streaming, i el d'ahir, la conferència de Capcom Spotlight d'ahir dijous, dia 9 de març, d'acord? A banda d'això, informar que he vist un canal nou de meteorologia i un de Canal Lleida, es diu Canal Lleida TV, i que he vist, us deixaré el calendari on veureu que al canal de Lleida TV baixa, doncs els dos primers programes han sigut de cuina, d'acord? Us deixo el calendari, sembla molt interessant. Doncs això, el canal nou de meteorologia, i com sempre els enllaços us els deixaré a la descripció del vídeo. El canal de la meteorologia és es diu Nerin van der Laan, acabat amb dues As, d'acord? Us deixaré a l'abat del canal de Twitch. Lleida TV baixa és Lleida TV baixa, i com ja us he dit, els dos primers programes tenen netament de cuina, de cuina. I el 23 de febrer, que va ser dijous, es va fer l'State of Play, on el canal Catalunya PlayStation, Joan Creuat i contingut descarregable van realitzar l'State of Play de la PlayStation. Llavors llegeixo els diferents tweets. PlayStation va dir en el seu dia que aquest dijous 23 de febrer a les 10 tindrà un nou State of Play amb algunes pròximes novetats que rebrem per la PlayStation, des de jocs independents fins a Suicide Squad, Killer Justice League. En català, a les 10 menys quart obrien, d'acord, aquell dia. També teniu el vídeo de Twitch, el bot, que encara està. D'acord, de moment, a dia d'avui encara està, o sigui que si ho voleu recordar ho podeu veure. Joc Creuat també va ficar un tuit dient que aquesta nit a partir de les 9 menys quart tenim un nou State of Play, el comentarem en directe a Twitch. Joc Creuat, i ens acompanyava en Magí Berneda, company de FixBits, va veure 5 nous jocs de PC B-R2. Novetats, indie jocs, third party, un repàs al Suicide Squad, us esperem. I per últim, a Twitter, Shendeluz va recordar que un tipus descarregable realitzaven també a l'State of Play i que haurien a les 10 menys quart. D'acord? També us deixaré de Joc Creuat, ho vam pujar a YouTube, o sigui, a YouTube podeu gaudir de l'State of Play en català de Joc Creuat, i el contingut descarregable està en el bot de Twitch, d'acord? Jo segurament això no ho veuran, però si algú ho veu, jo com a recomanació faria el que fa Joc Creuat, que és pujar-ho a YouTube, perquè YouTube sempre es quedarà, Twitch cada X temps es neteja, d'acord? Però això és una opinió personal. I per últim, el Capcom Spotlight, la conferència d'ahir, que va ser dijous dia 9 de març, Joc Creuat va fer la conferència Capcom Spotlight. M'he mirat i en el canal de Twitch de Joc Creuat no està el bot d'ahir i suposo que ho pujaran a YouTube. Llavors, si en un futur ho posen a YouTube, ho actualitzaré aquí, d'acord? De moment encara no està. Llavors, llegeixo el Twitter, que és aquesta nit a les 11 menys quart, o sigui, ahir a les 11 menys quart, tindrem un doble esdeveniment. Primer mirarem plegats el trailer definitiu de Super Mario Bros. És veritat que hi va haver un altre trailer, i després el Capcom Spotlight,
on veurem en detall les novetats de la companyia nipona i amb convidats molt especials. Twitch.tv /Joc d'acord? I fins aquí tota la informació disponible. Com veieu, jo és el que he trobat. Potser hi ha alguna cosa més, però no l'he sabut cercar bé i per això també, com ja veureu, no és tan... Abans ho feia quasi setmanalment, però és que avui en dia no veig... O sigui, algú de dir, això és netament. Llavors vaig recollint i ho engarafo tot en una. No és que hagi deixat de fer notícies streaming català. Sí que és veritat que soc una persona i també parlar sempre de notícies. Si no veig que hi ha molta cosa, doncs també se'm fa passar. Ho heu d'entendre, d'acord? Darrere d'aquesta veu, que en el canal jo em dic Emilio, d'acord? Hi ha una persona, llavors també se'm fa una mica passat si no veig que no hi ha molta cosa. Llavors, mira, doncs ho recollim una mica i fem una mica de net i ho comentem, d'acord? Bé, ho informo, no ho comento, sinó ho informo, d'acord? I fins aquí el vídeo, o sigui, sempre en aquest canal aniré pujant notícies de streamings, però quan jo vegi que hi ha cosa que jo vegi que sigui interessant, d'acord? Si se m'escopa alguna cosa, doncs soc humà. I ja està, doncs fins aquí tot el que volia dir, o sigui, fem una repassada, el canal de meteorologia, el canal de Lliga TV Baixo, els dos primers directes han sigut de cuina, no sé si estarà pensant només per cuina, però jo diria que no, a l'State of Play, de dijous dia 23 de febrer, i per últim ahir, Capcom Spotlight, la conferència de març, d'acord? Tots els enllaços els teniu a la descripció, també els bots, o YouTube, d'acord? També en els enllaços de la descripció. Doncs, com sempre, espero que tingueu un bon dia, una bona tarda, una bona nit i fins una altra. Adéu!